PCR 48 horas, 72 horas antes de mostrarla en el centro, pero claro, señalarles. Resulta más fácil a ustedes, como buenas nacionalistas que son, lo vamos a ver a lo largo de la mañana, echar la culpa a todo el mundo, echar la. Gracias, señor presidente. Señorías, comparec avui en esta diputació permanent a petició pròpia per a donar compte de l'informe de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives que va remetre al síndic de Greuges per a respondre a una petició del Partit Popular sobre mesures, procediments i protocols en l'àmbit de la infància. Una queixa, per cert, tramitada, resolta i arxivada. Comparec a més amb la convicció íntima que el Partit Popular li serà igual el que li diga, com així ho ha confirmat la portaveu del grup parlamentari. Continuaran mentint i difamant, dient veritats a mitges, tergiversant les dades. Es donarà igual quina és la situació dels xiquets, xiquetes i adolescents del nostre sistema de protecció? Sempre els ha donat igual. Tant és així que ja han anunciat que demanaran una comissió d'investigació fins i tot abans de substanciar-se esta compareixença i escoltar. A diferència de com actuaven vostès quan eren govern, ara hi ha transparència i tenen accés a tota la documentació que sol·liciten, com és el cas que ens ocupa. Però, clar, no volen la informació, volen titulars tendenciosos que els permeten seguir alimentant bulos, fake news, vaja, el que se ve a dir mentides de tota la vida. Quan he comparegut en 7 ocasions en les Corts, 8 amb esta, i sobretot quan aquestes dades ja els vaig comunicar el passat 20 d'octubre en esta mateixa tribuna. Insistic, senyories, insistisc. Les dades per les quals avui comparec així no les saben vostès perquè les diga el síndic de Greuges, sinó que les vaig proporcionar jo així mateixa fa 3 mesos sense que cap, pel que sembla, en aquell moment cap de vostès tinguera el més mínim interès ni li donara la més mínima importància. Això, senyories, la cobertura pública i universal del servei d'atenció. Això s'estableix un marc d'actuació a la comunitat per a garantir la cobertura universal del servei d'atenció psicològica. Davant del maltractament, la megalomania i la corrupció del passat, esta és la seva aplicació pràctica. Per tant, per un costat, els equips específics i d'intervenció en infància i adolescència, els d'IA, d'ella, que s'emmarquen dins de l'atenció primera prestant els serveis. I tal com ho escolten, sostingut íntegrament en fons públics i en caràcter universal, a l'hora d'abordar comportaments sexuals desajustats a l'edat, la prevenció de conductes de risc, etc. També serà aplicable aquesta instrucció a les persones menors d'edat sobre les quals hi ha una sospita o certesa d'haver comès una agressió i que siguin íntegres